El tema energètic és un dels temes capdals per al desenvolupament industrial de Catalunya i és un dels temes més preocupants atesa la dependència dels productes petrolífers que tenim pel nostre desenvolupament econòmic. La nostra proposta es basa en una energia elèctrica més econòmica que permeti el desenvolupament industrial, així com l'existència d'un mix energètic a través de cistelles energètiques que permetin un aprofitament més acurat de l'energia. D'altra banda, no podem oblidar que Catalunya té una forta dependència de l'energia nuclear, que ara per ara és una de les més econòmiques. No obstant això, entenem que cal donar desenvolupament a l'energia eòlica, que avui per avui és una de les que presenta millors potencialitats de l'actualitat. La,